tant cap a un costat com cap a l'altre. Tornem a repetir, que és fas un amunt i ara un allà. Tornem a provar el 2-0-3. Aquest seria el 2-0-3, El fem aquest cop amb el peu a l'esquerra. 1, 2, i ara tenim un 3. 1, 2, i 2. Ara en aquest cas el farem en aquest costat. Començarem amb el peu dret, i farem el 1, seria el 2, i ara faríem el 3. 1, 2, i 3. Vale? És fàcil. 1, 2, i 3. El problema que hem estat aquí, comencem així. 1, i faríem el 2. 1, el segon 2, i ara faríem el 3. 1, 2, i 3. 3 és el tercer 2, i ara tenim el 3. 1, 2, i 2. Tot el que sigui.